Soc Albert Volantí i bé, dedico entre altres moltes coses a pintar. I aleshores doncs, estic aquí a Calpeo doncs, presentant una de les darreres col·leccions que he fet que s'anomenen Paisatges Plàstics. Uns quants anys enrere em vaig plantejar fer tota una sèrie de pintures que bàsicament eren paisatges de primavera. Aleshores, com em vaig donar compte, estava pintant més el que estava veient, m'estava preocupant per fer una composició de colors i formes dins d'un espai. Aleshores, aquesta potser va ser la primera mostra, la primera prova, o la primera vegada que em vaig ficar una miqueta dintre del món de la pintura abstracta. Em vaig donar compte que realment doncs, tenia altres sortides que la figurativa, amb el sentit que és molt més lliure i pots fer molt més el que et sembla. Aleshores ja em vaig plantejar des del primer moment que havia de fer qualsevol muntatge o havia de fer un muntatge central que la gent per veure l'obra tingués que girar d'esquenes una miqueta a l'espai. A l'espai que l'envoltés però que no es barregés amb l'obra perquè és que no s'hagués vist res. Aleshores doncs, vaig pensar en aquest sistema de bastides, fustes i papers i bé, ja el veieu. A l'hora de parlar de l'obra que presento aquí, bàsicament, bueno, el títol ho explica tot. Potser s'ha de precisar el que vol dir en cada moment, però el fet de paisatge plàstic són dues paraules que ja lliguen molt a fons amb el que és l'obra. Aleshores, paisatge, doncs, bueno, encara que són abstractes, no deixen de ser unes composicions horitzontals, verticals, corbes, formes que et remeten directe o indirectament a paisatges. Aleshores, i plàstics, una miqueta donat pel suport, el suport de tota aquesta obra és plàstic, i a més, també lligo amb la història o amb el pensar dels pintors romàntics que van crear el que és el terme plasticitat, que es refereix a quan crees un espai, en posar les coses allà on et convé posar-les i no pas on te són. O sigui, aleshores, els pintors romàntics, quan sortien a pintar un paisatge a l'exterior, no necessàriament posaven els arbres o les muntanyes o les flors allà on eren, sinó que es permetia la llibertat de crear el seu paisatge. Agraeixo la col·laboració de l'Ajuntament de Cardedeu, del Patronat, de la Fira i de la Televisió de Cardedeu.